Visitar Menorca al febrer pot arribar a ser una vertadera aventura. És el mes en què l'illa registra les temperatures més baixes i en el cas d'aquesta darrera setmana s'hi ha afegit la pluja i la pedra. Però no tots ho saben en el moment de reservar el viatge. No vam ser pagar gaire bé. Volia marxar de fet per prendre una mica el sol i no l'hem vist. L'IMCERSA programa excursions per conèixer diferents racons de l'illa, faci el temps que faci. Avui toca Favàrits, el Parc Natural de Salbufera i també la platja d'Esgrau. I per acabar, avui capvespre, el far de Cavalleria passant per Ferreries. Fins i tot diluviant, a vegades penses que ningú te voldrà sortir fins a Cavalleria a veure la platja i sempre te'n surts en 7 o 8, que te van més ben abrigats i amb xubasqueros més bons que els teus i te diuen, això són 4 gotes, anem a veure la platja, i surten, i tu hi tens que anar, evidentment. La majoria no volen quedar a l'hotel, s'abriguen bé i a trescar, que per això han decidit sortir de casa seva. Plou, què farem? També és bo per la natura, que plogui, mentre es pugui suportar, doncs bé. Aquest any ens ha donat pluja cada dia, quasi bé, llevat d'ahir, però quasi bé cada dia hem tingut pluja, però molt bé. I els que no són tan valents visiten Ciutadella o Maó, cercant sostre o aprofiten per fer compres. Refugiats a comprar aquí, en mercats o... O veure alguna catedral. Coses que hem conegut són maques, el que passa que en aquest temps tampoc pots sortir on vols. Però per als comerciants el mal temps no sempre es tradueix en una bona caixa.